Bona jornada de declaracions, tot i que avui ha estat el dia que Jaume Matas s'exposava a l'interrogatori de jutge i fiscals. L'expectació ha estat menor que ahir, quan el vèrem aparèixer per primera vegada en els jutjats. Uns breus aplaudiments han acompanyat l'entrada dels fiscals anticorrupció a les dependències judicials. Entre mirades i escridassades ho han tornat a fer Jaume Matas i la seva dona. A les portes els esperaven menys periodistes que ahir, tot i que arribaven a la quarantena. Als exteriors dels jutjats, més policies que manifestants i només una pancarta, la d'aquest resident que ha fet tard a la segona cita de Matas amb el jutge. Periodistes de cadenes d'abast nacional continuen pendents de les novetats judicials del cas i han viscut en primera persona la reacció social que hi ha a Mallorca contra la corrupció. Yo creo que aquí en Islas Baleares la gente está mucho más concienciada que, por ejemplo, en la Comunidad Valenciana. Hace poco hemos vivido el caso Gürtel y allí la gente apoya incondicionalmente a Camps y a todos los que presuntamente han cometido irregularidades. Jo no crec que aquest cas d'aquí, amb 200 persones escridassant l'entrada d'aquestes persones quan entraven a declarar, sigui gaire diferent, per exemple, que la que hi va haver a Santa Coloma quan es va fer la redada policial del cas Pretòria. El segon pis dels jutjats de Via Alemanya ha continuat sent un punt de trobada de periodistes per seguir l'evolució de la instrucció de la causa.